això que et deia és molt important. M'entens o no? Sí. M'estàs escoltant? Sí, sí. Hola. Sí. El que et deia és importantíssim que fem això, perquè si no, la setmana passada ens vam trobar sí, que dèiem que sí i després vam arribar tard i no vam aconseguir la posició que volíem. O sigui que aquesta setmana hem d'estar preparats pel que pugui passar. I després, si la cosa no funciona, ho revisem. Sí. Sí, sí. Sí, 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 sí. Vale. Sí. Doncs això que et deia és molt important. M'entens o no? Sí. M'estàs escoltant? Sí, sí. Hola. Sí. El que et deia és importantíssim que fem això, perquè si no, la setmana passada ens vam trobar amb el mateix. Que dèiem que sí i després vam arribar tard i no vam aconseguir la posició que volíem. O sigui que aquesta setmana hem d'estar preparats pel que pugui passar. I després, si la cosa no funciona, ho revisem. Doncs això que et deia és molt important. M'entens o no? Sí. M'estàs escoltant? Sí, sí. Hola. Sí. El que et deia és importantíssim que fem això, perquè si no, la setmana passada ens vam trobar amb el mateix. Que dèiem que sí i després vam arribar tard i no vam aconseguir la posició que volíem. O sigui que aquesta setmana hem d'estar preparats pel que pugui passar. I després, si la cosa no funciona, ho revisem. Això que et deia és molt important. M'entens o no? M'estàs escoltant? Hola. Sí. El que et deia és importantíssim que fem això, perquè si no, la setmana passada ens vam trobar amb el mateix, que dèiem que sí i després vam arribar tard i no vam aconseguir la posició que volíem. O sigui que aquesta setmana hem d'estar preparats pel que pugui passar. I després, si la cosa no funciona, ho revisem.